que ha donat que aquesta setmana comença el procés participatiu en el qual el poble ha de pronunciar-se si està a favor o en contra de l'ampliació de l'autopista. És un procés que durarà 3 mesos, que acabarà el 17 d'abril amb una consulta popular. Una miqueta el que fem avui és llançar tant la nostra posició enfront al projecte de l'autopista com a l'alternativa que hem proposat i hem consensuat una mica amb el territori, amb la resta d'entitats, tant veïnals com associatives. Una miqueta en resum és que mentre Abertis o la Generalitat el que proposen és fer aquesta ampliació de l'autopista cap a Lloret per la zona de Sant Pere del Bosc, el Vilar i fins a les Alegries a Lloret de Mar, una mica el que venim fent és, durant aquest pràcticament un any que venim des de la primera presentació, el primer acte que vam fer ja al març de l'any passat, el que venim fent és que fins i tot les pròpies alternatives que hem anat treballant les hem anat evolucionant fins a la proposta que avui presentem, que passa, doncs, si les inicials passaven pel desdoblament de la mateixa carretera entre Blanes i Lloret, de la G682, avui el que plantegem és el que és la ronda nord, una circunvalació, diguem-ne, pel nord de Calaguidó, pel nord dels barris del centre de Blanes. Quin problema teníem? Desdoblant la carretera el que fèiem era ficar tot el trànsit que volíem substituir a l'autopista pel mig del poble. El que hem agafat amb això és simplement agafar i fer una ronda per l'exterior de la població, per tant, traiem tot el trànsit que ara mateix passa pel mig del poble cap a una zona exterior, però no envaïm les zones del paratge del que és Vilar o Sant Pere del Bosc, sinó que el que fem és limitar-se just a la zona urbanitzada de Blanes per l'exterior, eliminem rotondes, per tant millorem la fluïdesa, que era un dels altres problemes que teníem amb el desdoblament de la carretera, i per tant d'aquesta manera el que fem és una mica donar resposta no només a l'alternativa de l'autopista, sinó que també és una avinguda que serveix per Blanes, serveix per buidar el trànsit de la carretera i per connectar els barris del nord de Blanes sense haver de fer passar tot el trànsit per aquest interior. I així l'objectiu final és que aquesta carretera de Blanes a Lloret, la G682, pugui també ser un carrer, del que era una carretera, pugui arribar a ser un carrer de Blanes. D'aquesta manera, desdoblar just des de l'Hospital Comarcal fins a l'entrada de Lloret, i a l'entrada de Lloret, on està la terminal de transports Pujol, tornaria a sortir una altra ronda que també està prevista en el Pla General de Lloret, que connectaria pràcticament fins a la rotonda del Waterworld. Una mica amb aquests dos sistemes de fer la ronda just per la zona on està urbanitzat ara mateix Blanes sense haver d'envair espais naturals.